Anem fins al coll de Pimorenc, al costat francès, des de Puigcerdà. Una vegada a Puigcerdà agafarem la Nacional 20 francesa, direcció Porta Pimorenc, fins al coll del Pimorenc, que està a 1.920 metres, on trobarem una esplanada per aparcar el cotxe. Sortim de l'aparcament i travessem la carretera Nacional 320, amb cura, doncs passen bastants cotxes. Entrem en una pista, és el GR107, francès. No agafem les raquetes, doncs creiem que trobarem poca neu, però com és normal, en algun lloc les trobarem en falta. Caminem planerament, a poc trobarem un pas canadenc, el creuem i anem seguint la pista, cada cop més coberta per la neu, fins a arribar a una petita casa o barraca de captació d'aigues, doncs pugem pel rec d'Engràcia. Arribem amb un planell, avui tot cobert per la neu. Podem girar a l'esquerra, però nosaltres seguim recte, per no enfonsar-nos massa amb la neu. Estem encaixonats entre la cresta del Querfort a la nostra esquerra i a la cresta de Llosers a la dreta, fins a la Portella d'Engràcia. Aquí tenim la cresta de Llosers, per on més tard passarem. Darrere nostra tenim els pics de la Fontfreda, el pic de la Mina i els Pedrons. I aquí davant, la Portella d'Engràcia. To Canada, but for now I'll just stay here. I think it's best for my career. When I get home from the office where I've worked all my life, I pick up my guitar and play a couple of my old songs. I aquí la cresta del Querfort, que la varen fer amb la Paquita, el Joan i el Lluís fa 3 anys. Neil Young would have loved these songs. He would have loved these songs. Maybe next year. Maybe next year. Maybe next year. Cada cop està més tapat i fa més vent. Arribem a la Portella de la Coma d'Engràcia, a 2.554 metres. Aquí desistim d'anar al Coma d'Or com havíem planejat en un bon principi. Ens fa gràcia la cresta que tenim a davant i cap allà anem, a la cresta dels Llosers. Deixem a la nostra esquena el Coma d'Or i el Puig Pedrós de l'Anos. Leave everything behind. I'll catch a plane, fly away from this rain.
De la Coma d'en Gràcia girem a la nostra esquerra. Tot i el vent, ens fa gràcia fer aquesta bonica carena, que al final no ens en penedirem. És una carena que no trobem ressenyes enlloc, però amb neu és prou guapa i sense dificultat, i avui, la veritat, molt solitària. Arribem al primer cim, després d'una forta pujadeta. No té nom, però nosaltres li direm el Pic de Llosers, de 2.662 metres. Continuem per la carena, anant amb compte amb el vent, i com és normal a les carenes anem pujant i baixant per diferents cotes. Canada, but for now I'll just stay here. I think it's best for my career. When I get home from the office where I've worked all my life, I pick up my guitar and play a couple of my old songs, a couple of my old songs, a couple of my old songs, and I think, damn, Neil Young would have loved these songs. Arribem a un altre cim. Tampoc no té nom, 2.618 metres, però té unes quantes fites per dir que és un cim. Continuem seguint el cordal, fins al final de la carena. Maybe next year. Maybe next year. Al final de la carena ens trobem amb la Serra de Llosers, on desistim baixar per la carena, pel fort vent, i anem a trobar una forta baixada, amb molta neu, però com que és molt tova no tenim problemes, i aquí no bufa tant el vent, arribant a l'enllaç del punt de sortida. Hem tingut estones de tot, amb vent, una mica de sol i una mica de rufagada. Però, com passa moltes vegades, les excursions no planejades solen ser les millors, com la d'avui. En total ens han sortit 11 quilòmetres i 400 metres, vora 6 hores i 880 metres de desnivell positiu.